Per qui no sàpiga la Beina, posaré una mica d'antecedents sobre el que estem parlant. El poble de Moià, des de fa un temps, es va descobrir, perquè es va començar a les esquenes del poble aquest procés, es va començar un projecte pel qual es vol ampliar l'escorxador de Moià, que és una empresa privada, es vol ampliar aquest escorxador multiplicant la seva dimensió i posar-hi una planta de biogàs al seu costat que gestionaria aquests residus. Cal emfatitzar molt que aquest projecte es fa amb connivència de l'Ajuntament, és a dir, l'Ajuntament ens està intentant imposar aquests interessos privats. Aquest escorxador ara mateix està matant 3.000 porcs al dia. Imagineu-vos el que implicaria una ampliació d'aquesta carnisseria. A més, això no és un problema només per Moià, això és un problema per tot el món, perquè, com sabem perfectament, la indústria càrnica és de les més contaminants del planeta. Per tant, aquest és un problema col·lectiu.